El CAC 7 Balonmano Granollers B va empatar 31 davant el Sant Vicenç en la 20a jornada del grup D de la Primera Nacional. Els de Sergio Pozo van disposar de pocs efectius per afrontar el duel i, juntament amb les nombroses interrupcions, no van poder desenvolupar el seu millor joc. La igualtat es va mantenir pràcticament en tot l'encontre en un maig on els granollerins van arrencar amb rauxa, però els vicentins no van desenganxar-se en cap moment de l'encontre. L'efectivitat en els llançaments van mantenir l'emoció en tot moment. Els blanquiblaus van arribar a tenir una diferència amb dues dianes de renda que va contrarrestar el conjunt visitant arribant al descans amb el 13-14 en el marcador. Bé, un partit complicat per nosaltres perquè veníem d'una setmana amb molt pocs jugadors als entrenaments i avui també hem pogut disposar d'11 jugadors i la veritat és que això durant el partit ens ha passat molt i sobretot després de la tercera exclusió del Pau Ferrer. L'exigència física del partit va mantenir la tensió en tot moment i els de Pozo semblava que intentaven revertir la situació, però sense massa marge. El Sant Vicenç es va mantenir ferm i inclús va capgirar el marcador. Els granollerins van fer mans i mànigues per no marxar de 8 del Palau d'Esports amb un Mario Ribas com a jugador destacat que va anotar 11 dianes. No obstant, les aturades arbitrals i la falta d'efectius van encoratjar un Sant Vicenç que finalment va poder sumar un punt que no deixa contents ni a uns ni a altres. Bueno, jo penso que les interrupcions han sigut donades al nivell d'arbitratge que hi ha hagut. Penso que cap dels dos hem sortit contents i això és perquè s'ho facin mirar. No? Penso que no han tingut cap tipus de criteri i tu ho has dit, ha sigut un partit molt lent, amb moltes interrupcions, cap dels dos equips sabíem què podien xiular en qualsevol acció i això ho hem notat els dos equips. El CAC 7 Balonmano Granollers B enllaça 3 partits sense guanyar i es situa en 6a posició amb 24 punts. La propera setmana té un repte complicat a la pista del segon classificat, el Sant Quirze.